Bon dia, ja ho veus, Màrga Crespí s'ha emocionat en anunciar que tanca aquesta etapa a l'equip espanyol de natació sincronitzada. Ha estat una roda de premsa avui de matí, on han assistit tot tipus de gent, tant esportistes com també polítics, i també hi havia amics i companyes. Davant tots ells, Crespí ha dit que li falta motivació per seguir l'equip espanyol de natació sincronitzada. El desencadenant que l'ha duit a prendre aquesta decisió és que l'ha fitxat al Cirque du Soleil aquesta setmana mateix. Ja se'n va a Montreal per començar a entrenar. Y vamos a dar inicio a nuestra rueda de prensa, porque Marga tiene un montón de cosas... Este mes, mientras pensaba cómo afrontaría este año, me enteré que una de las compañías más importantes del momento, como es el Circo del Sol, buscaba nadadoras de natación sincronizada. La decisió de retirar-se s'ha precipitat per aquesta nova feina. Aquesta setmana ja començarà a entrenar les espectaculars coreografies del Cirque du Soleil. Sempre és una bona sortida per acabar la teva carrera d'una altra manera, que a més seguir fent esport. Entrar al Cirque du Soleil ha estat el desencadenant, però na Marga ja feia temps que tenia dubtes. Después de los Juegos Olímpicos de Londres ya tuve cierta crisis y no sabía si continuar con mi carrera deportiva. De fet, mai no va tenir una bona relació amb la seleccionadora d'aquell moment, Anna Tarrés, però tot i això ha tingut paraules d'agraïment cap a ella. Mis primeros pasos en el CAR fueron al mando de Anna Tarrés, donde le agradezco la confianza que puso en mí. No fue fácil conseguir una medalla olímpica, pero el resultado fue muy gratificante. Si després dels Jocs va seguir, va ser pel canvi de seleccionadores. Una d'elles, Esther Jaumà, ha vengut avui expressament de Barcelona per estar present en l'adeu. Fue un gran año en el que gracias a ellas aprendí a volver a confiar conmigo misma. Però enguany ja se li ha acabat la motivació. Ha estat una suma de circumstàncies. Una llarga lesió, falta de ganes de seguir entrenant i nous projectes. Ha sido una época en la que he sufrido, he llorado, he reído. 8 años que me han servido para madurar, crecer como persona y como nadadora. Y sobre todo, 8 años donde me he superado en el día a día y he aprendido el significado de lo que es el deporte de alto rendimiento. De tots els èxits, ella es queda amb 3 medalles. La primera medalla que vaig aconseguir de 8 anys a Roma, la medalla de Londres per ser una olimpiada i perquè també és una experiència única, i crec que és la medalla del duo en el Mundial. En el duo, per cert, va prendre el relleu d'Andrea Fuentes, que avui també era en aquest comiat. S'acaba aquesta etapa de moment. Però no estoy cerrando la puerta por si decido volver. Nunca se sabe. La vida da muchas vueltas. Altres grans esportistes com Brigitte Yagüe, Xavi Torres i Elena Gómez han volgut estar de vora ella en aquest moment tan important. Na Marga ha tingut paraules per a tothom. Por lo que hoy estoy aquí es para agradecer a toda la gente que ha compartido esta etapa conmigo. Nunca pensé que podría haber llegado tan lejos. Pues cierro una etapa para empezar otra con más ilusión que nunca.